Piqué! Ojo! Sempre en trobes el primer. Has d'aprendre de l'Enric. És un crac jugant al fet d'amagar. L'any passat es va amagar tan bé que en tota la temporada no el vam veure. I l'Iniesta està... aquí! La mare del Tano! I qui sou vosaltres? Els jugadors d'hoquei patins. Llavors tu ets... lo puto Jaco Lakovic! Què dius? Lakovic és el porter substitut del David Barrufet. Escolteu, l'hoquei patins és aquella cosa tan avorrida que mai es veu la piloteta, oi? Sí, exacte, exacte! La piloteta! I què hi feu tancats al lavabo? No és un lavabo, és el nostre vestuari, i gimnàs, i sala de vídeo, ho fem tot aquí. ens tenen tancats aquí tot l'any, i només ens ensenyen quan guanyem algun títol! Títol, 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 títol! Per què no demaneu un lloc més gran, més que un vestidor sembla... una sauna. Som els pobres d'aquest club. El pressupost màxim per tot l'equip és de 2 milions d'euros. Però si això és la setmanada que li dono jo la queca per anar a comprar xutxes. Mira, m'heu arribat al cor. Us dono el meu entrepà i us el repartiu com a bons companys. Que tampoc he de passar gana, jo. Demaneu-me qualsevol altra cosa. Perquè sou pobres. Sou una mica friquis. Però sou del Barça. I heu d'anar amb el cap ben alt quan jugueu contra els equips més rics de la vostra lliga. Equips rics? A la nostra lliga? Hem guanyat 13 lligues seguides. Tenim els millors jugadors. I cap equip ens fa ombra. Excepte el Vic. Doncs doneu-me el meu entrepà! És meu! Fora! Friqui! Aquests estan així i guanyen lligues. Imagina't els que perden. Es tornen així de tant seguir la piloteta. En el fons, nosaltres som els més normals, no? Oh, i tant! Vaig a casa de Vilalaqueca. T'hi apuntes o què? Vale, però només si després em depiles a mi, que m'estan començant a sortir i em rasca l'entrecuix.